Singles.com. Els homes més guapos de la xarxa. Escolta l'oferta que fa por. Deixem de fer pàgines i paginetes que no acabarem mai. Però si són 5 minuts. No, ni per 5 minuts ni per 10 hem de tindre el cap on l'hem de tenir, oi? Perquè tenim clar, no?, que hem vingut a fer. Sí, hem decidit de formar un escamot suïcida. Suïcida? Sí. Així només actuarem una vegada, perquè ho diu. Si és suïcida, el mateix, saps? La veritat és que molt bé. Molt xulo. Ens sentim aquí molt ben rebuts. Sí, I a part que el públic, no? Jo crec que és un públic que té un nivell. És a dir, que és un públic que entén, que li agrada el teatre i que entén de teatre, no? Cosa que segons on vas de vegades te trobes públics més freds o que no entenen les gracietes, no? I aquí no ens ha passat mai. Això també te crea una... No? Perquè ara, avui era l'estrena, l'estrena aquí on s'escriurà una resposta, no? Dius, bueno, després no serà potser tan fàcil, actuar aquí és molt fàcil. És un públic molt agraït. Molt xulo. Això facilita molt també. I l'indret és preciós, és que l'escenari és molt bonic, molt bonic. Molt còmodes, estem molt còmodes. Què fas aquí? M'agrada molt perquè l'organització està molt pels actors i pels grups que venen i això és fonamental. Però la veritat és que quan se mos va plantejar estrenar aquí no ho vam dubtar ni un. Claro, a mi per això ja vam dir que sí, segur, clar. Ha de ser un nom per a un grup anarquista, una cèl·lula suïcida, un escamot ultraviolent. Sí, jo n'he pensat un. Ah, sí? Sí. Escamot Matrix. Escamot Matrix. Escamot és el que som. Un petit grup organitzat amb una clara intenció concreta. De fet, la paraula escamot té una connotació de lluita, de grup extraparlamentari. Sí o no? I de fet tota l'estona que parlem d'escamot. I Matrix? Matrix és la mare, la matriu, la que fa. Molt bé, seria com l'escamot matriu, l'escamot que fa, no? Sí. I Matrix està en la base, és el fonament, ¿vale? I el nostre grup, nenes, serà el fonament de la revolució que volem portar endavant, sí o no? Quines ganes que tens de posar Doncs així s'accepta el nom? S'accepta el nom! Escamot Matrix! Escamot Matrix! Escamot Matrix! Calma sobretot! A veure, pensem. Si formem un grup terrorista, cal sobretot discreció, no cal que se n'enteri tot el veïnat. I ja posats a dir, aquí no ens podrem tornar a reunir. Els dos focus no et permeten veure gran cosa, però sí que clar, és la proximitat, però que el teatre que fem nosaltres, aquest teatre de petit format ja és de proximitat. Ens hem trobat, per exemple, amb altres obres que han fet, com el Femení Plural, d'actuar damunt d'un escenari en un poliesportiu on tens el públic a 8 metres. Molt a baix i molt lluny, sí. I costa molt amb aquest tipus de teatre, abans el públic no hi ha el feedback aquest que comentaves i aquí és ideal. Parla molt bé. En el fons la líder és ella. No sóc jo, és ella. Ara no diré res més. No, dona, no, que fas molt bé. No, que parles molt bé, Carmen. Llavors, hem estès del lloc que volem cremar, hem estès una gran quantitat de benzina, mos apartem ben lluny i de ben lluny tirem aquella ampolla al còctel. Es fa un gran incendi. I tu has fet mai això? No, però ho he vist a moltes pel·lícules. Perdona, però a mi no em fa gaire gràcia. Això d'omplir botelletes de benzina amb draps que pengen plens de benzina, no, a mi això no m'agrada, tampoc. Ja ho dic ara, que a mi la gasolina em mareja, No, res. Ah, mira, a mi no. No, a mi m'agrada, Sí, i una mica que em col·loca. Faré jo? Sí. I què et penses, que em posaré jo a casa a omplir botelletes plenes de benzina amb draps
Aigua. I d'on la trec, la benzina? A més, d'on la trec? De la benzinera. Ui, no. Però a veure, si ella va a la benzinera a omplir 4 o 5 garrafes de benzina serà sospitós, francament. A veure, jo tinc aquelles garrafes de 5 litros d'aigua, que quan anem a la font les agafo ja, però són d'aigua. Però són de segon de cabres, que són blaves. Jo només diré que estic convençut de que la companyia de comèdies Cristi Perpètua presenta un nivell que no és habitual i m'agradaria que fos més coneguda i que tinguéssim més públic i més actuacions. Bueno, i dic que si ho lamento molt, però és això mateix. No, i si venen a veure'ns que s'ho passaran superbé. Sí, vull això dir ho dic, que és... que es gaudeix el nostre teatre. Sou 4 actrius molt bones, punt, i ja està. El Però que tenim ens ho passem comprat, molt bé, eh? ens ho passem molt Sí, bé. sí, Ens ho passem sí, molt bé sí. actuant i Sí, això es nota. Sí. Es transmet, suposo. Però me cago... L'accent tampoc no... Ja ho va 3? Vinga, intro. Mira, a Tortosa en tenen una. Que no veieu que ens caldrà un camió. Pues allò que me busqué, bueno, no és per res, però entre els temporitzadors, els detonadors i el torro mecànic, porto comptabilitzat 6.700 euros, més o menys. 6.000 euros? 6.700. El toro de segona mà no cal ni dir i no he comptat el transport de tot cos aquí. Molt bé, nens. Em sembla molt que abans de jugar un bal el que haurem de fer és atracar-lo.